gràcies pel teu regal d'aniversari. Tinc una pila de llibres del Màgic d'Oz, però no tenia la princesa perduda d'Oz. Com és que m'ha regalat aquest? Atentament, Melissa. Quan vas arribar segon amb aquella dida tan tibada, semblaves una princesa perduda. No crec el que em dius. Em sembla que va ser la meva mare qui li va dir a la teva quina havies de comprar. M'agraden més els dibuixos que les paraules. Ja n'hi ha prou de cartes. Vols ser la meva parella el dia de Sant Valentí? Has estat tu qui m'ha enviat una nota que deia «Vols ser la meva parella el dia de Sant Valentí?» Sí, he estat jo. Llavors ho seré. A menys que hagi de besar-te. Quan faci més calor podré anar a casa teva i nedar a la piscina. No, no podràs. La meva nova dida pensa que em podries encomanar la paràlisi infantil. M'ajudaràs a baixar les escales i recollir la llet i les galetes a l'hora del pati? Ho faré si no em tornes a demanar que em casi amb tu. No escriuré notes personals a classe. No escriuré notes personals a classe. No escriuré notes personals a classe. No escriuré notes personals. La mare diu que m'he de disculpar per escrit. Et demano perdó per espiar d'amagatotis al vestuari de les noies mentre et posaves el banyador. Aquí t'envio un dibuix que he fet de tu i jo sense banyador. Endevina qui ets tu. No l'ensenyis a ningú. T'estimo. Gràcies per enviar-me aquest cactus ficat en un burret. Des que sóc a l'hospital he rebut un munt de regals i he d'escriure notes d'agraïment per cadascun d'ells. Aquest lloc és odiós. Des que m'han tret les glàndules em fa molt de mal al coll. Em donen muntanyes de gelat, però també em prenen la temperatura pel darrere. Bon Nadal i feliç any nou. Per què et canvien de col·legi aquest any? Bon Nadal. Creuen que he d'anar un de nois, només. Em vas fer prometre que t'enviaria una postal. Aquí la tens. És que no saps que les postals han d'escriure coses. Per exemple, aquí tens algunes preguntes per ajudar-te a pensar coses per dir. T'agrada el llac? És divertit visitar la teva àvia? És veritat que els teus pares es divorcien? Pots nedar per la part fonda del llac? N'hi ha cap de la meva edat, vull dir, nois. Si us plau, contesta totes les preguntes. No, no, sí, sí. Potser. Hola, estimada Melissa. Em recordes? Et recordes de mi? M'han enviat a un campament. O sigui que torno a estar només amb nois. Ara és l'hora del descans, de manera que hem d'escriure a casa. Però com que jo ja ho he fet, t'escric a tu. A nosaltres tenim un indi de debò que s'anomena Corona de Ferro. Ens porta a fer passejades per la natura i ens ensenya 6 plantes noves cada dia. Això està molt bé, malgrat que se li hagi oblidat parlar-nos de les ortigues. Espero que em contestis, perquè quan al matí arriba el correu et criden pel nom i seria xulo anar a recollir la carta d'una noia. Ajuda! Ei, ostres, no puc escriure cartes. M'hi puc passar hores tan sols per escriure «Estimat Andy». Escric al meu pare perquè l'enyoro molt. Escriure un noi. En lloc d'això, t'envio el dibuix que he fet del nostre gat. No t'encanta l'expressió que té? No m'ha sortit gaire bé. He dibuixat aquestes línies movent-se al voltant de la cua perquè de vegades funciona com si fos una cosa completament independent. M'encanta aquesta cua! Hi ha una part de mi que se li assembla. I aquí tens una mala notícia. La mare s'ha tornat a casar i amb un home que es diu Hooper McPhail. Ajuda! Treu-me fora d'aquí! M'agrada el gat. És el mateix que aquell dia que jugàvem a casa teva vas llançar a la piscina? No! Aquest és un gat completament diferent. Aquesta targeta de Halloween és una ximpleria que no pot espantar ningú. Però en realitat t'escric per parlar-te del ball de l'escola. Els pares diuen que aquest any he d'anar-hi.
però no entenc per què ho hauria de fer. No m'explico per què primer ens separen de les noies i ara ens diuen que hem d'anar amb elles. Aniràs al ball? Com que sé que no t'agrada gens escriure, digue'm tan sols, sí o no? Sí! Estimada senyora McFay, vull disculpar-me per com em vaig comportar ahir al vespre al seu cotxe quan tornàvem del ball de l'escola. El Charlie i jo vam fer el beneit i suposo que ens vam passar. Em sap greu haver-me arrambat a la Melissa durant el revolt i haver-li estripat el vestit. El pare m'ha dit que m'ha d'enviar la factura i pagar-la dels meus estalvis. Estimat Andy, la mare m'ha dut la teva carta al llac. Ella la troba molt maca, però jo penso que és una rocada. Em sembla que ha estat el teu pare qui t'ha fet escriure-la. Tu i jo sabem que la baralla al cotxe va ser en realitat culpa del Charlie. I el Charlie, gràcies a Déu, mai no demanaria perdó. De fet, és per això que m'agrada. El que fa tu és que sempre has de fer el que els teus pares volen. Fins i tot al ball de l'escola no vas deixar ni un sol moment de comportar-te correctament. De vegades ets una víctima dels teus pares. És per això que vaig escollir el Charlie per ballar la rumba. Ell almenys fa el ximple de tant en tant. Trobaràs un dibuix que he fet d'un os ballant amb una cadena al coll. De vegades aquest ets tu, t'ho prometo. Sé que pot semblar una bajanada, però de debò que m'agrada escriure. M'agrada escriure redaccions a la classe de llengua. M'agrada escriure cartes. I m'agrada escriure a tu. Volia escriure aquesta carta a la teva mare perquè sabia que la veuries. Que seria com parlar amb tu quan tu no hi fossis sense que em poguessis interrompre. És una indirecta. El pare diu que tothom hauria d'escriure totes les cartes que pugui, perquè és un art moribund. Diu que les cartes són la manera de mostrar a una altra persona les teves millors qualitats. Jo penso el mateix, també. Em sembla que parles massa com el teu pare. Però no penso posar-me a discutir per correu. I de tota manera, esquiar també està molt bé. Desitjo que et recuperis aviat. Em sap molt de greu que t'hagis trencat una cama. La mare diu que me l'he trencada expressament perquè sóc una persona autodestructiva i vaig baixar la muntanya sense demanar-li permís. Tot el que sé és que en lloc de la cama m'hauria estimat més trencar-me el braç. I així tindria una bona excusa per no escriure cartes. T'adjunto un dibuix que he fet de l'orinal. No te'n riguis. No t'encanta la forma que té? Andrew Ladd III té el plaer d'acceptar l'amable invitació de la senyora Ferguson Brown al sopar en honor de la seva neta Melissa Gardner abans del ball benèfic. T'escric aquesta carta perquè tinc por de posar-me a plorar si et truco per telèfon. Andy, realment estic furiosa amb tu. No saps que quan et conviden a un sopar abans d'un ball, se suposa que has de ballar amb la persona que t'ha convidat dues vegades, com a mínim. És per això que es fan aquests sopars, per poder ballar. Et vaig veure ballar amb la Ginny Waters, però no vas ballar amb mi ni un sol cop. Penso que va ser molt groller per part teva escapolir-te i esfumar-te de la manera que ho vas fer. Com penses arribar a res en la vida si ets tan groller amb les dones? Una merda per tu, Andy, i que els diumenges sigui doble. Si no vaig ballar amb tu, va ser perquè tenia un estirament a l'engonal. Si no saps de què parlo, esbrina-ho. T'ho volia dir en persona, però em feia vergonya. Me'l vaig fer mentre jugava a hockey la setmana passada. I l'única raó per la qual vaig ballar amb la Ginny Waters és perquè ella fa les passes petites. Però com que tu sempre em fas fer aquells giravolts enormes, ens hauríem trobat amb un greu problema. Ho vaig provar primer amb la mare a casa i em feia un mal del dimoni.
És per això que no vaig ballar amb tu. Ara em poso cataplasmes i és possible que la setmana entrant puguem ballar a la festa dels juniors. No em crec aquesta història. Em sembla que va ser la Ginny Waters qui et devia estirar l'engonal. I la propera vegada que no ballis amb mi, seré jo qui te l'estiraré. Evidentment que no saps què és l'engonal. Evidentment, no saps què és un acudit. Bon Nadal i feliç any nou. Saps què? Estic anant al psiquiatre. La mare diu que em farà veure el món millor. Ei, no li diguis a ningú, se suposa que és un gran secret. Bon Nadal i feliç any nou. Tinc una pregunta i et prego que me la contestis per correu, perquè de vegades quan truques la mare escolta el telèfon. Aquí va la pregunta. Parles de sexe amb el psiquiatre? Em passo tota l'estona parlant de sexe. És terriblement car, però em sembla que s'ho val. Si jo anés a un psiquiatre, parlaria de tu. De debò, ho faria. Penso en tu molt sovint. De vegades, em sembla que tan sols t'agrado perquè sóc més rica que tu. De debò que tinc aquesta sensació. Em sembla que t'agrada la piscina, l'ascensor de casa l'àvia i Simpson, amb el seu uniforme de majordom quan porta el ginger ale i els pastissos en la safata de plata. Em sembla que t'agrada molt més tot aquest rotllo que jo. Tot el que sé és que la mare no deixa de dir que ets un bon partit. Diu que si em caso amb tu, mai més no m'hauré de preocupar de res en tota la meva vida. Jo penso que tot just m'atraus físicament. És per això que em va agradar tant anar amb tu a l'ascensor de casa de la teva àvia aquell dia. T'agradaria tornar-ho a fer? Ajuda'm! Treu-me fora d'aquí! M'han ficat en un convent! És la fi del món! Ens fan anar amb aquestes estúpides bruses de guàrdia marina a prendre actitud al gimnàs i parlar francès. Oh, Déu meu! Això és horrorós! Tan sols podem anar al poble un dia a la setmana si hi trobem carabina. I tan sols fan dos balls a l'any amb nois. I si et pesquen bevent, ni que sigui cervesa, fas, pam! I amb el primer tren, cap a casa, la qual cosa encara és pitjor. Em pots venir a veure un diumenge a la tarda? Podem invitar nois a prendre el te de 4 a 6. I a totes aquelles musaranyes assegudes per allà vigilant-te. Si fa bo, podrem passejar amunt i avall de la galeria abans que hagi de tornar a entrar per les pregàries del vespre. Vine a salvar-me, Andy. O si més no, escriu. Tan sols per sentir la veu d'un noi, encara que sigui per carta. Aquí tens la teva carta. A mi també m'han canviat d'escola. La teva mare li va dir a la meva que era el millor per mi. Que jo era un diamant en brut. T'escriuré tan bon punt em trobi més tranquil. Estimat diamant, tu també. Oh, estic perduda. Per què primer ens volíem veure plegats i ara ens separen? Em sembla que som educats per una colla de desgraciats tocats del bolet. Ara no ens queda cap altre remei que escriure cartes, cosa que ho diu. Però no els deixis que et domestiquin. M'agrada la part salvatge que tenim. De fet, de vegades penso que hauries de ser més esvalotat. T'estimo, jo. Em sap molt de greu haver trigat tant a contestar-te, però és que no disposo de gaire temps lliure. Tinc un munt d'obligacions. L'àvia m'ha regalat una Parker 51 i paper de cartes amb el meu nom imprès. La darrera setmana vaig estar tan ocupat que em va ser impossible enviar la carta a casa i el pare va posar una conferència a l'escola per demanar si passava res. Vaig haver d'anar a veure el rector i aguantar la bronca i dir que no em trobava malalt ni res, que tan sols havia tingut molta feina
O sigui que em va tocar escriure una carta de 3 pàgines a casa per compensar la setmana que no ho havia fet. És per això que no t'he pogut escriure fins ara. L'escola va força bé. Les meves notes són prou altes. Setmanalment pengen les mitjanes al vestíbul i la setmana passada vaig aconseguir un 91,7 de mitjana. No està gens malament, oi? M'han escollit per formar part del Consell Escolar. Jugo de defensa esquerra en el tercer equip i jugaré a hockey aquest hivern. I penso que hauria de participar en les regates d'aquesta primavera, ja que sóc un desastre en bàsquet. T'estima, Andy. Gràcies per la teva carta, que era una miqueta massa llarga. Suposo que tens un munt de coses interessantíssimes per explicar. Però alguna d'elles no són interessantíssimes per mi. M'estimaria més que parlessis dels teus sentiments. Per exemple, aquí tens els meus sentiments. Aquell lloc fa pudor. No puc tornar a casa perquè el marit de la mare fa pudor. I no he sentit parlar de cap altra escola que no faci pudor. La qual cosa vol dir que la vida en general fa pudor. Aquests són els meus sentiments aquesta setmana. Escriu aviat. T'estimo. Jo. Un sentiment que tinc sovint és que enyoro Porgy, el meu gos. Et recordes d'ell? Somio amb ell. He escrit una redacció que es diu "Et recordarà?" i em van posar un 96. És sobre si ella es recordarà tant de mi com jo d'ell. Tinc una foto seva a l'escriptori al costat de la dels meus pares. D'això, escolta, podria tenir una foto teva també? Aquí tens una foto meva que em van fer a l'estació d'autobusos. Estava a punt d'afogar-me quan vaig decidir que no. És l'única que tindràs fins que em treguin els ferros de les dents per les vacances de Nadal. Escolta, coneixes un noi que es diu Spencer Willis? Aquí hi ha una noia que es diu Annie, que el va conèixer l'estiu passat i que pensa que és molt maco. Li voldries demanar què pensa d'ella? Spencer Willis diu que l'Annie és una ninfòmana en potència. Em sap greu haver-te de dir això, però és el que m'ha dit. L'Annie diu que li diguis a l'Spencer que és un estúpid integral. Digue-li que ella mateixa li voldria escriure per dir-li-ho, però que té por de posar-se a vomitar damunt la carta. Et deixaran sortir el dia d'Acció de Gràcies? A nosaltres no. A nosaltres sí, però jo no sortiré. M'han castigat per fumar una cigarreta darrere del taller d'art. De manera que m'hauré de quedar aquí i menjar el gall dindi recet. No passa res. Se suposa que m'havia de trobar amb la mare a Nova York. Però no, finalment no hauria pogut ser, perquè s'han hagut d'anar a Reno per divorciar-se. Llupi! Era un estúpid i un brètol, aquell home. Ah, i feia pudor. M'ha agradat veure't durant les vacances de Nadal, particularment sense els ferros de les dents. M'ha agradat de debò que era un arma amb tu al soterrani de Watson. Vols ser la meva nòvia? No crec en això de ser nòvios. Va contra la meva religió. Odio aquest rotllo amb totes aquelles parelles de marrecs plens de grans al soterrani de Watson, inclinats l'un sobre l'altre i balancejant-se amb aquella música horrorosa amb tots els llums apagats. Si això vol dir tenir nòvio, jo li dic que se'n vagi a prendre vent. La mare diu que has de conèixer tants nois com puguis abans de decidir-te i casar-te amb un d'ells. D'aquesta manera, és més difícil que t'equivoquis. Amb ella no ha funcionat. Però això no vol dir que amb mi no funcioni. Podríem, si més no, anar al cinema plegats durant les vacances de primavera? No ho sé, Andy.
M'agrada veure't, però no vull anar gaire per casa. Has de saber que la mare veu molt i que no fa altra cosa que entrar a la meva habitació i posar-se a parlar interminablement sobre no sé què, perquè es menja les paraules. L'única estona agradable va ser quan vaig anar a casa teva la nit de Nadal. Va ser molt divertit. Cantar al voltant del piano, penjar els mitjons, jugar dames amb el teu germà, ajudar a la teva mare amb la salsa. Tot això em va agradar. És possible que tu no tinguis tants diners com jo, però tens una família millor. De manera que per les vacances de primavera me n'aniré a visitar la meva àvia a Palm Beach. A veure si almenys agafo un bon bronzejar. Postdata. T'envio un dibuix que he fet del teu gos Porgy tal com el recordo la nit de Nadal. El nas no m'ha sortit gaire bé. Però no creus que els ulls són perfectes? Saps què? Ara remo a la quarta tripulació. Ahir remava com a número 2 en la tercera. Demà puc remar com a número 6 en la segona o número 4 en la cinquena. Qui sap? Mai no et diuen si ho fas bé o malament. Tan sols pengen els últims resultats perquè tothom els vegi. Hi ha dies que sembla que ho faig força bé i m'envien dues tripulacions avant. I un dia que òbviament ho vaig fer fatal, em van situar més amunt. No hi ha cap solta ni volta. Me'n vaig anar a veure el senyor Clark, que és el cap de rem. I li vaig dir, miri, senyor Clark, hi ha alguna cosa que no funciona en aquest sistema. La gent no para de moure's amunt i avall i ningú no sap per què. Sembla com si no tingués res a veure que siguis bo o dolent, fort o feble, coordinat o descoordinat. Tot sembla l'atzar, senyor. I el senyor Clark em contestà: és la vida, Andy! I es va quedar tan ample. Ep! Potser és la vida, però no té per què ser-ho. És fàcil fer unes regles que tinguin sentit. Els bons pugen i els dolents baixen. I així tothom sap què és el que passa. Parlo seriosament. Estic pensant a matricular-me a la facultat de dret quan sigui el moment. La teva darrera carta parlava massa de rem. Coneixes un noi que es diu Steve Scully? El vaig conèixer a Florida i em va dir que anava a la teva escola i que remava en la primera tripulació. Em digué que era el remer més ràpid del bot. És veritat o és mentida? Em sembla que em va mentir. L'Steve Scully és un poca solta. No ha remat en la seva vida. M'ha dit que va arribar a majors amb tu. És cert? L'Steve Scully és un mentider de merda. I li ho pots dir de part meva. Què faràs aquest estiu? Jo he aconseguit una feina. Faré de cadi en un camp de golf. O sigui que s'han acabat els campaments, gràcies a Déu. Aniré a veure el meu pare a Califòrnia. Ja fa 4 anys que no ens veiem. S'ha tornat a casar i ara tinc 2 germanastres. Serà com trobar una nova família. O això espero. T'agrada Califòrnia? Parla'm de Califòrnia. Com és la teva nova família? Has rebut les meves cartes? Li he demanat a la teva mare si tenia l'adreça correcta i m'ha dit que sí. Com és que no m'has contestat en tot l'estiu? Altre cop sóc a l'escola. Espero que t'ho hagis passat bé. Has rebut les cartes que et vaig enviar a Califòrnia? O tenies una madrastra dolenta que te les confiscava? No vull parlar de Califòrnia, mai! Per un moment vaig creure que tenia 2 famílies. Però ara sé que no en tinc cap. Tens molta sort, Andy.
Tu no ho saps, però és així. Però potser jo també tinc sort. D'una altra manera. He estat parlant amb la senyoreta O'Sullivan, que ve de Hartford per ensenyar-nos art. M'ha dit que tinc molt de talent, tant en dibuix com en pintura, i em pensa ensenyar ceràmica, també. No riguis. Però ella diu que l'art i el sexe són en realitat la mateixa cosa. Estimada Melissa, tinc 4 preguntes a fer-te, de manera que, si us plau, concentra't. Primera, vindràs al ball de mig hivern? Segona, si és així, podries arribar en el tren de les 11:22 de la nit del divendres? Tercera, la dona del rector ha d'escriure a la teva directora per dir-li on t'estaràs? Quarta, la dona del rector ha d'escriure també a la teva mare? La resposta és sí, excepte això de la mare, que tant li fot. No tinc més remei que dir-t'ho. Estic molt disgustat amb tu. Vaig invitar perquè vinguessis per l'únic ball que la meva classe havia estat permès d'organitzar des que sóc aquí. Et vaig anar a recollir a l'estació. Et vaig comprar un batut de vainilla. Et vaig dur a l'escola amb taxi. Al partit de hoquei de la tarda següent et vaig dedicar els 2 gols que vaig fer. Et vaig comprar el pom de gardenies de $8. Em vaig assegurar que la teva llibreta de baix fos plena amb els nois més macos de l'escola. I què va passar? Doncs que ara he sentit dir que durant el vals vianès vas fotre el camp amb el Bobby Bartram i us vau posar a fer manetes al guarda-roba. M'ho han dit 2 nois. I ahir, mentre esmorzàvem, el Bobby mateix em va parlar. Va dir que us havíeu besat a la francesa i que t'havia tocat els 2 pits. Oh, mira, estic realment ferit. Vaig estar a punt de donar-li un cop de puny, però em vaig reprimir. Ho considero una traïció. Sobretot perquè tu gairebé no em vas deixar fer-te un petonet de bona nit després de prendre el cacau a casa del rector. I ja saps què vull dir. No esperis cap més carta per part meva ni cap trucada de telèfon durant les vacances de primavera. Atentament. Perdó! Odio Bobby Bartram. L'odiava fins i tot quan feia manetes amb ell. Sé que et serà difícil de creure, però és veritat. Pots estar atret per algú que odies. Bé, potser tu no, però jo sí. O sigui que d'acord, vaig fer manetes amb ell, però mai no em va tocar cap pit. Tant se val. Va ser culpa meva. Andy, sóc una bruixa dolenta i em sap greu. Em sentia tan culpable que no vaig voler besar-te després del cacau. Per altra banda, Andy, uf, com dir-t'ho? Amb tu és diferent. Tu ets un amic per mi. Ets com un germà. Mai no he tingut cap germà i tampoc gaires amics. De manera que tu ets totes 2 coses, Andy. Ho ets. La mare m'ha dit que això mai no li has de dir a un home. Però li he dit que no importa i que és veritat. És possible que et conegui massa. Potser, si no haguéssim crescut plegats, potser si no ens haguéssim escrit totes aquestes maleïdes cartes, ara et podria besar de la manera que vaig besar el Bobby Bartram. Oh, però, si us plau, ens hem de veure per les vacances de primavera, si us plau. Compto amb tu, Andy. Et necessito. De vegades crec que em tornaria completament boja si no et tingués a prop.
De debò que ho penso de vegades. T'estimo molt. Feliç dia de Pasqua. Ja sé que tan sols les minyones envien targetes per Pasqua. Però aquí tens la meva, dibuixada amb la meva pròpia maneta. He dibuixat aquestes llàgrimes en aquest conillet tan cursi perquè t'enyoro molt. Però potser l'única cosa que he aconseguit és fer-ho més cursi. Records des de Palm Beach. Vaig decidir anar a veure la meva àvia. Sóc una estrella al backgammon i al gin rumi. He sentit a dir que vas anar a veure Quo Vadis amb la Greta Simó, que vareu seure en una llotja, que li vas passar el braç per les espatlles i vareu fumar. Oh, molt bé, dolentot, molt bé. Altre cop a l'escola, però no per gaire temps. M'han enxampat bevent ginebra. He de fer la maleta aquest vespre i anar-me'n demà. La mare està fent servir frenèticament el seu poder per aconseguir que alguna escola em vulgui. La meva professora d'art pensa que ho hauria d'engegar tot a rodar i anar-me'n a Itàlia a estudiar art. Què n'opines? Si us plau, Andy, escriu-me. Si us plau, necessito el teu consell. O és que potser estàs massa ocupat pensant amb la Greta Simó? Et contesto la teva pregunta sobre Itàlia. Em sembla que ets massa jove per anar-hi. La mare m'ha dit que va tenir una companya d'habitació que se'n va anar a Itàlia un estiu i que els italians no paraven de pessigar-li el cul. O sigui, que em sembla que hauries d'anar a una altra escola, graduar-te, anar a la universitat, i potser després d'això, quan siguis més madura, podries anar a Itàlia. Aquest és el meu consell. Si té cap valor. Perquè després de com han anat les coses entre tu i jo, no crec que en tingui gaire. Aquí em tens, a l'Acadèmia Emma Williams. Ajuda'm, treu-me fora d'aquí. Un altre canvi, però la mateixa merda. Aquest estiu aniré a casa directament i tu? Vull veure't. O encara estàs enamorat de la Greta Simó? Per la teva informació, ja no surto amb la Greta. La vaig dur a casa després d'una festa i el meu pare es va enxampar al sofà. Em digué que no li importava amb quina mena de noies anava, sempre i quan no ho fes davant de la mare. Tanmateix, suposo que la Greta pot fer avergonyir la gent gran. Llavors, espero que ens veiem aquest juny. Em sap greu, però no aniré a casa el juny. He d'anar a fer de monitor al campament que l'escola organitza pels nens pobres dels suburbis. Ara sóc el vicepresident de la classe i se suposa que he de donar exemple de responsabilitat social durant tot el juliol. T'escriuré i espero que tu ho facis també. No vull escriure cartes. De veritat que no. Vull veure. Has de tenir més confiança en la teva capacitat per escriure cartes. De vegades aconsegueixes un estil força viu. Vols deixar de parlar d'escriure i venir a casa per anar a la festa esportiva dels Campbell abans d'anar a aquest campament estúpid? Sisplau, em comporto millor quan ets a prop, en persona. Sisplau. Records des del campament. Aquesta postal és del poble que tenim més a prop i on ens escapolim per beure cervesa. Com que els nens arriben demà, ho estem endreçant tot, instal·lant els molls i posant a punt les canoes. T'he de deixar, escriu-me aviat. T'enyoro. M'hauria agradat molt que haguessis vingut a la festa esportiva dels Campbell.
Estimadíssima Melissa, el Sandy McCarthy ha vingut al campament i m'ho ha explicat tot sobre la festa esportiva dels Campbell. M'ha dit que anaves amb un banyador de dues peces i que et vas dedicar a fer la punyeta a les noies i a llançar els nois a la piscina. Tu deus passar bé fent aquestes bestieses, oi? M'ha dit que les altres nòvies, no, les altres noies estaven furioses amb tu. Que no vols que et respectin o què? També m'ha dit que vas deixar que el Bucky Seller et fiqués una pilota de tennis a l'escot. Que no pots estar-te simplement asseguda i mantenir una conversa. Merda, pensava que la Greta Simó i tu éreu diferents. Però potser estava equivocat. No t'importa cap altra cosa en aquest món que fer la guitza? No sents cap obligació d'ajudar la gent necessitada, per exemple? De vegades em sembla que el teu gran problema és que, com que ets tan fastigosament rica, no tens gaires coses a fer i et dediques a escalfar braguetes. Em sap greu haver-te de dir aquestes coses, però el que m'ha dit el Sandy m'ha fet sentir una mica disgustat, francament. Et vaig escriure una carta des del campament. Que l'has rebuda? Ets a casa o te n'has anat a veure la teva àvia o què? Que estàs empipada amb mi? Diria que sí. Sap greu, perdona'm. De vegades sóc molt pesat, oi? Fes-te'n a la merda! Oh! Perfecte! L'estricte Andy fa servir paraules de 5 lletres. Com merda! Estimat Andrew Ladd III, tan sols vull que sàpigues que m'has fet molt de mal. Només vull que te n'adonis. Ara serà millor que ens oblidem l'un de l'altre durant un temps. D'acord? D'acord. Estimada Melissa, la mare m'ha escrit dient-me que la teva àvia ha mort. Si us plau, accepta el meu més sentit condol. Gràcies per la teva nota sobre l'àvia. Me l'estimava molt, malgrat que de vegades podia ser una miqueta avorrida. Felicitats per haver aconseguit entrar a aquest nou col·legi. Tinc entès que és fabulós. Gràcies per la teva nota. No és tan fabulós, i ho saps. De fet, és un forat immund. Però és a prop de Nova York i puc agafar el tren 3 dies a la setmana per anar a l'institut a dibuixar. I en un parell d'anys, si ho aprofito, la mare m'ha promès que me'n podré anar a viure a Florència. Espero que t'agradi la nova universitat. Et vindria de gust venir al partit el dissabte 28 d'octubre? Allà em tindràs. Ui, oh, ostres, ho sento, Melissa. Ho haurem de cancel·lar. Els pares han decidit venir a veure'm aquest cap de setmana. I segons la seva opinió, ells van primer. Tu i els teus pares. Quan decideixis créixer, ja m'ho faràs saber. I què tal el següent partit? El 16 de novembre. Tens previst haver crescut pel 16 de novembre? Dóna'm una oportunitat, et puc sorprendre. Molt bé, ho provarem. Has de saber que ara, gràcies a la pobra iaia, sóc més rica que quan tu deies que era fastigosament rica. Tinc previst arribar a la porta principal de la teva universitat amb el meu nou Chrysler descapotable vermell. Quedar-me allà asseguda, completament nua, tocant la botzina, bevent xampany i fent
l'uller a tots els estudiants de primer. A veure, aquest és el plan. Esmorzarem cap al migdia al col·legi. Després anirem al partit. Després hi ha una festa. I l'endemà un brunch. Et reservaré una habitació a l'hotel Taf o al Duncan. Probablement al Taf, ja que el Duncan és un pèl tronat. Que sigui el Duncan! He sentit dir que el Taf és ple de pares fent guàrdia al vestíbul per no perdre de vista qui puja als ascensors. Ui, que no puc esperar fins al 16 de novembre! Serà el Duncan! Estimat Andy, això se suposa que hauria de ser una nota donant-te les gràcies pel cap de setmana. Però no em sento amb ganes de fer-ho. I em sembla que ja deus saber per què. T'estima, Melissa. Estimada Melissa, he estat pensant sobre el cap de setmana. No me'l puc treure del cap. No va anar gaire bé, oi? No vam connectar, oi? Tota l'estona tenia la sensació que miraves per damunt de les meves espatlles cercant algú altre. I el mateix em passava a mi. Em sembla que tots dos esperàvem una cosa diferent del que va ser. I referent al hotel Duncan, no ho sé, potser havíem pres massa gintònics. Però el que en realitat penso és que hi havia massa gent en aquella habitació. A part de tu i jo, semblava que hi fos la meva mare guaitant-nos. El pare movent el cap. La teva mare borratxa al sofà. I la teva dida i la teva iaia assegudes una a cada banda mirant-nos com falcons. Vaig ser un fracàs. Ho admeto i em sap greu. Dilluns vaig anar a la infermeria a veure el metge i em va dir que aquestes coses passen sovint, particularment quan hi ha molta pressió al voltant. A les dones no els afecta gaire, però als homes sí. De tota manera, no em va passar mai amb la dreta, Simó. Si vols li pots escriure i li ho preguntes. Saps quin penso que és el problema? Aquestes cartes, aquestes maleïdes cartes. Aquest és el problema que tenim en la meva humil opinió. Et conec més per carta que en persona. Potser és per això que mirava sobre les teves espatlles. És que buscava l'Andy. L'Andy de les cartes de tots aquests anys. Tot el que sé és que no ets el mateix quan ens veiem. De debò que no ho ets. No estic dient que siguis un estúpid en persona, no ho dic, això. Tan sols dic que amb totes aquestes cartes ens hem fet un embolic. Ens han fet semblar persones que no som. De manera que potser el que va anar malament aquella nit a l'hotel Duncan va ser que hi havia dues persones absents. És a dir, tu i jo. Qualsevol que sigui el fet, em sembla que el problema som nosaltres. O sigui, què podem fer? Potser ens hauríem d'haver concentrat a ballar, a abraçar-nos i moure'ns junts, sense més ni més. No sé si m'entens. Això em fa pensar que potser és per això que s'organitzen balls a l'escola. Potser és per això que el ball es va inventar. Per fi podrem deixar d'escriure cartes. Ja pots començar a trucar-me. El número és Wilson 2486. Ho diu parlar amb tu per telèfon. El teu és el vestíbul i el nostre el menjador del col·legi. La gent no para d'anar amunt i avall i de fer sorolls. Parlar per telèfon no és com escriure cartes. He trucat a la companyia de telèfons i me n'han instal·lat un per mi sola a la meva habitació. Rogers 2403. Surto una mica a cap. Ei, però per fi podrem parlar. La raó per la qual t'escric és perquè el teu telèfon sempre comunica.
I jo no puc pagar-me'n un per mi sol. Potser hauríem de tornar a escriure cartes. Ni parlar-ne, sisplau. Fes el favor de demanar aquest telèfon. T'enviaré els diners. Pensa-hi. Es pot parlar de tant en tant i sentir la veu real d'algú. Conèixer algú en viu. En lloc de fer-ho en paper escrit, per l'amor de Déu. Demana aquest telèfon, si us plau. T'escric, perquè quan et telefono em penges. I saps una cosa? Les cartes no les pots penjar. Les pots esquinçar. O qui t'envia uns trossets? Els pots enviar a l'Àngela Atkinson. Què et passa ara? He sentit dir que un parell de cops a la setmana escrius unes cartes llarguíssimes a l'Àngela Atkinson. Això és el que passa. D'acord, ara t'ho explico. La raó per la qual escric a l'Àngela Atkinson és perquè no crec que pugui deixar d'escriure cartes, particularment a noies. M'encanta escriure. M'encanta escriure a casa, ja que llavors em torno el fill ideal. M'encanta escriure treballs per la classe de llengua, perquè llavors sóc per una estona un verdader estudiant. M'encanta escriure cartes als diaris, notes als amics, targetes de Nadal i qualsevol cosa on hagi de posar paraules. I m'encanta escriure't a tu. A tu més que a ningú. Des de sempre, quan t'escric, em sento un verdader amant. Aquesta carta que escric de pròpia mà, amb la meva ploma, amb la meva cal·ligrafia, surt de mi i de ningú més. I és un present meu per tu. No està escrit a màquina, malgrat que hagi après com fer-ho. No n'hi ha cap còpia, encara que podria fer servir paper carbó. I no és una trucada de telèfon que mor tan aviat com penges. No! Això tan sols és meu. La meva manera d'escriure. El meu estil. La manera com jo vull mostrar-me tu. Donar-me tu a través de la distància, sense amagar ni retenir res del que sóc. Donant-te aquest tros de mi, totalment. I tu pots esquinçar-me, llançar-me, o guardar-me. I llegir-me. Avui, demà, sempre que vulguis, fins a la mort. He pensat sobre totes les coses estúpides que ens van fer quan érem petits. Teníem els pares lluny, dides estrictes, estúpides regles, mestres obsolets, rituals buits, costums sexuals confusos i sense esperança. Quan hi penso ara de la forma que hem crescut, és gairebé increïble. Una fantasia. És com tornar als llibres del País Màgic d'Oz. Però ens van donar una sortida del País del Màgic d'Oz. Ens van donar el fet d'escriure. Gràcies a Déu, això ens ha salvat. O si més no, m'ha salvat a mi. El proper cap de setmana m'escaparé i t'aniré a veure. O millor, perquè no t'escapes tu i vens a veure. Aquesta és la meva manera d'afrontar el nostre problema. I merda, crec que aquesta és la solució. Faré una altra reserva a l'hotel Duncan i et prometo deixar d'escriure i fer que t'ho passis bé. Estimat Andy, saps què ha passat? Doncs que la meitat de la lectura de la teva llarguíssima carta, ring, m'ha trucat el Jack Duffy i m'ha demanat si volia passar el cap de setmana amb ell. De manera que li he dit que sí abans que arribés on tu m'ho demanaves. Perdona, maco, però sembla que el telèfon ha guanyat finalment. Estimada Melissa, no crec que això sigui el final. Ho podria ser, però no crec que ho sigui. Almenys tinc l'esperança que no sigui així. T'estima, Andy.
Soc a Florència, vull dir a Firenze, m'encanta. Què fas a Florència? Que què faig? Pinto, entre d'altres coses. Que et vagi bé la pintura. Pren-te amb calma les altres coses. La mare m'ha escrit dient-me que has guanyat un premi d'art a Perugia. Diu que és molt important. Felicitats. He sentit dir que t'has graduat summa cum laude i amb tota mena de premis. Quin fàstic! Llevant àncores! Aquí em tens. M'assemblo a Henry Fonda a Scala a Hawaii. T'escric mentre faig guàrdia al pont d'un enorme portaavions que navega pel Mediterrani seguint els passos d'Ulisses. La propera vegada que em vegis vull que em facis el salut. Hauria d'haver imaginat que t'apuntaries a l'armada. Altre cop només estàs amb nois. Pel gener anirem a l'Espècia. Ens podríem veure? Ho sento. Al gener seré a Suïssa. Ens passarem tota la primavera pel Mediterrani. Anirem a Nàpols al març. Què et sembla si fossis al moll per rebre'm? Com diuen els francesos, je suis désolé. Pel març m'he de trobar amb la mare a París. Per què no t'hi arribes navegant pel Sena? Bon Nadal des de Manila! He estat traslladat a l'equip de l'Almirall. Feliç any nou des d'Aspen! Què fas a Aspen? Esquiar sense parar! Hola des de Hong Kong! Adeu des de San Francisco! Ens han donat permís per donar un vol pel Japó. Ei, tu! M'ha arribat el rumor que t'has embolicat amb una cambrera japonesa. Què m'has de dir sobre això? La mare m'ha dit que vius amb una heisa japonesa i que la teva família està molt preocupada, és cert? Ha rebut la meva carta? Ets tan lluny i la teva adreça a l'armada és tan peculiar que no estic gens segura que t'hagi arribat. He sentit dir que t'has embolicat seriosament amb una encantadora noia japonesa. Per què no em parles d'ella? Bon Nadal i feliç any nou. Em sembla que sabràs apreciar aquesta postal. És una pintura d'un artista del segle XIX. Du per títol Dos amants es troben en un pont sota la pluja. T'estima Andy. Ei! T'has tornat subtil en fer-te gran? Que tractes de dir-me alguna cosa? Li he parlat al meu psiquiatre d'aquesta fantàstica aventura amorosa que tens al Japó. Li he dit que em sento terriblement gelosa. M'ha recomanat que vegi Madame Butterfly. Ha rebut la meva última carta? Espero no semblar malaltissa. De fet, jo també he començat a sortir amb una persona. Es diu Darwin i treballa a Wall Street. M'agradaria saber de tu. La teva mare li ha dit a la meva que has decidit casar-te amb la Madame Butterfly. Digue'm que no és cert. Doncs jo he decidit casar-me amb en Darwin. Ell encara no ho sap, però ho farà. No vols ni tan sols desitjar-me sort?
Estimat Andy, gràcies per l'encantador vol japonès. I posaré flors quan vinguis a veure'ns, si vens a visitar-nos i si portes flors. Potser tan sols duràs la teva nòvia de guerra japonesa. Estic segura que Darwin t'agradarà. Vivim prop de Nova Canaan, prop de l'estació de tren. I tinc un estudi per mi sola. Postdata. No em vols parlar de la teva gran història d'amor? La mare m'ha dit que els teus pares no volen ni parlar-ne. Estimada Melissa, t'escric per dir-te que fora de tu, i vull dir fora de tu, aquest ha estat el fet més important que m'ha passat en tota la meva vida. I dic que m'ha passat perquè s'ha acabat. Ha desaparegut i torno a casa. M'agradaria no tornar a parlar mai més sobre això. El senyor Darwin i senyora, o sigui, jo, anuncien el naixement de la seva filla Francesca. Moltes felicitats per la nena. A la Universitat de Dret. Que et vols tornar orgullós i presumir? Com ja saps, a mi sempre m'ha agradat escriure cartes. Per això he decidit que el millor que puc fer és provar d'escriure lleis, les quals, al cap i a la fi, són les cartes que la civilització s'escriu a si mateixa. No hi ha dubte. T'has tornat orgullós i presumit. Per què no vens qualsevol dia a prendre una copa amb nosaltres? Som de camí cap a Nova York. I tard o d'hora, tothom va a Nova York. He llegit la ressenya del New York Times sobre la teva exposició a Stanford. Sembla com si haguessis causat una sèrie de moviments sísmics al llarg de l'autopista. No te'n fotis del meu treball. Hi ha molt més del que diu. T'adjunto retalls del que altres crítics han dit. Veuràs com creuen que sóc bona. Jo també m'ho penso. O que ho podria ser. Si tan sols em pogués concentrar... Perdó. Sé que ets bona. Sempre ho he sabut. M'han dit que et dediques a fer crítica de lleis, sigui el que això signifiqui. Però ja que critiques lleis, m'agradaria que critiquessis alguna llei del matrimoni. Tens cap problema? No he entès la teva última nota. Estem bé, molt bé. Tothom va bé. Felicitats per la nena número 2! Número 2. Número 2 és una manera perfecta per descriure aquesta nena en particular. Records des de Washington. Faig escrivent a la Cort Suprema de Justícia, la qual cosa no és tan fabulosa com sembla. Estimat Andy, m'ha sabut molt de greu la mort del teu pare. Sé que va tenir molta influència en tu i sé que te l'estimaves molt. També sé que jo no li agradava. Estic segura que pensava que no era prou bona per tu i probablement tenia raó. Malgrat això, era un home bo i honest i sempre sabia en quina situació estava amb ell quan em duies a casa teva amb la teva família en aquells dies quan érem al país del màgic d'Oz. M'hauria agradat tenir un pare com el teu. Accepta el meu condol més sincer. T'estima, Melissa. Estimada Melissa, gràcies per la teva nota sobre el pare. Me l'estimava molt. Era un home amb molta classe, el millor de la seva generació. Fins i tot ara que ja no hi és, encara l'escolto recordant-me les meves obligacions cap a la família, cap al país i cap a mi mateix, estrictament per aquest ordre. Tota la meva vida em va ensenyar que aquells que neixen amb privilegis tenen responsabilitats especials.
Suposo que és per això que vaig tornar tot sol del Japó. És per això que he fet dret. I és per això que segurament miraré de treballar en política, encara que sigui en el nivell més baix. Gràcies per escriure. T'estima, Andy. T'envio una foto que la mare ens va fer a mi i a les nenes. Que familiar, oi? T'hauràs adonat que... tu ja saps qui. No surt a la foto. Que tens problemes. Records des de Reno, el regne dels divorcis. Podria passar uns dies a Washington de tornada cap a l'est? Fes-me saber quan penses venir. Podràs conèixer la gent. La gent? Surto amb una noia fabulosa que s'anomena Jane. Estimada Melissa, he d'afegir els meus 5 cèntims a la nota que la Jane t'ha escrit donant-te les gràcies pel regal de casament. Imagina qui està gelós aguaitant per damunt la meva esquena per assegurar-se que això no és cap carta d'amor. Gràcies pel regal. Una safata pintada per tu, suposo. Gràcies. Espero que tot et vagi bé com ens va a nosaltres. A la tardor ens traslladarem a Nova York. Entraré a treballar en un d'aquests superpoderosos gabinets d'advocats. Probablement em tornaré més presumit que mai. Però aprendré a comportar-me. Per altra banda, és l'estat on vaig néixer i és un bon lloc per provar de ficar-me en política. La meva dona i jo volem que un cop instal·lats vinguis un dia a sopar. I no diguis que mai no vas a Nova York. Tard o d'hora tothom va a Nova York. Com em va dir una persona fa molt de temps. Que et recuperis aviat. La mare m'ha escrit que no et trobaves gaire bé. Espero que no sigui res greu i que ara ja et trobis millor. No puc recordar què volen dir una dotzena de roses vermelles, però aquí les tens i espero que vulguin dir anima't! Fa uns dies et vaig enviar flors. Les vas rebre? Tot va bé? Estimat Andy, sí, em trobo bé. Sí, vaig rebre les flors. Sí, no passa res, no. De fet, sí que passa. I m'han dit que deixi de dir que no passa res. Em trobo en aquest antre de luxe als afores de Boston, desintoxicant-me. Un dels problemes que tinc és que sóc una mica massa aficionada al suc de l'alegria, un hàbit que diuen que vaig agafar durant aquelles festes de fa tant de temps a la nostra ciutat. Un altre problema és que no deixo de caure en aquestes terribles depressions. La mare diu que sóc una llauna per tothom. I suposo que té raó. De tota manera, el fet és que el meu ex m'ha pres la custòdia de les nenes i que jo sóc en aquest forat. Que prenc tranquil·litzants. Que vaig a sessions de teràpia sola i en grup i que m'he tornat la persona més avorrida de tota l'àrea metropolitana de Boston. Has pensat a tornar a pintar? Et podria ajudar. Has rebut la meva nota sobre tornar a pintar? Eres bona i ho saps. T'hi hauries de tornar a posar. Vaig rebre la teva nota. M'hi he tornat a posar i ajuda de debò, gràcies. Canalitzo la meva ràbia, amplio la meva visió i tot això. Espero que tot us vagi bé a tu i a la G. Bon Nadal d'Andy, Jane Ladd i Andrew Quart, el meu primer fill. Bon Nadal des de Sant Antonio. Estic provant de viure al sud-oest. Puc veure les més increïbles vistes des de la finestra de l'habitació. I també
Bé, hi ha una persona meravellosa que dorm al meu llit. La mare m'ha dit que planejaves tornar-te a casar. Ho planejava, ho vaig fer i ara ja s'ha acabat. Estimat Andy, ara que ets un advocat tan important, no podries ajudar-me a aconseguir que em tornin les nenes? Darwin gairebé no em deixa veure-les i quan ho fa em fugen com si tingués una malaltia contagiosa. No serveixo gaire com a mare, però potser si tingués la responsabilitat legal m'esforçaria més. Serà millor que no m'hi fiqui. Hi podria haver conflicte d'interessos. Hola, des d'Egipte. Estic provant de tornar a començar en el bressol de la civilització. Bones festes et desitja la família, l'Ad. Andy, Jane, Drew, Nicholas i Ted. Estic pensant a traslladar-me a Los Angeles. Pren nota de la nostra nova adreça. Ei, tu, què passa? Ara que he decidit instal·lar-me a Nova York, tu fots el camp cap als afores. Trobo els afores generalment més segurs. Ets un gallina. La mare m'ha escrit dient-me que has guanyat unes eleccions importants en la banda dels republicans. Em sento terriblement decebuda. Tots els polítics m'encanten. Però trobo que els demòcrates són més bons amants. Soc republicà liberal amb molt d'interès pels drets de les dones. Això no hi compta? Depèn de la teva posició. Pintures i dibuixos de Melissa Gardner, Galeria Hastings, des del 18 de març fins al 30 d'abril. T'hauràs adonat que torno a fer servir el cognom de soltera. Quina gràcia, oi? He rebut la invitació per la teva exposició. Bona sort. M'encantaria tenir una de les teves pintures. Donaria una mica de passió a les parets de la sala. De debò. Quin preu tenen? Vine a l'exposició i ho sabràs. No he pogut anar-hi. Perdona'm, he estat molt ocupat. Altre cop has estat un gallina. Tens raó. De fet, va anar força bé. Els crítics van decidir que estava passant una fase anarquista. Diuen que ballo a la vora de l'abisme. Has fet bé a no venir. Et podria haver dut amb mi en la caiguda. Estimats amics, la gent m'ha dit que ja és l'hora d'escriure la carta anual de Nadal. Comencem pel principi. Per la gent. No tan sols continua sent una supermare pels nostres tres fills, sinó que també s'ho manega per anar diàriament a la ciutat i treballar a mitja jornada a la botiga de regals del Museu Metropolità. I encara més, està a punt d'aconseguir doctorar-se en Administració de les Arts a la Universitat de Nova York. De manera que digueu amb nosaltres, endavant, gent! També estem molt orgullosos dels nostres tres fills. I també hem comprat als meus germans la casa d'estiuets de la família. I esperem ser-hi tot el temps que puguem, treballant al jardí, descansant i, com els nens diuen, vegetant. La gent i jo som imbatibles al tennis i en aquesta carta desafiem a tots els que vulguin comprovar-ho. M'ho passo molt bé treballant per la legislatura estatal. Tota la meva vida he desitjat fer quelcom al servei públic i ha estat un gran plaer poder dur el meu desig a la pràctica. La gent i els nois s'uneixen amb mi per desitjar-vos a tots i cadascun de vosaltres
unes bones festes. Estima tant. Si mai torno a rebre cap d'aquestes embafadores cartes de Nadal, fotocopiades, de part teva, seré jo qui vindrà un dia a sopar a la teva encantadora caseta. I quan tots estiguem asseguts a taula menjant coses terriblement saludables, discutint sobre coses terriblement importants i primordialment, quan us feu propaganda de tot el que heu aconseguit, pujaré dempeus a la cadira, em giraré i us mostraré el cul a tota la teva família de merda. Tens raó, tens raó, tens raó. Ha estat una carta pretensiosa i presumida i et demano perdó. Normalment és la gent qui l'escriu i se'n surt molt millor. Jo sempre em trobo molt més a gust quan he d'escriure una persona, només com a tu. De fet, el que volia dir és que, pel que fa a la meva família, ens ho maneguem per mantenir el cap fora de l'aigua en aquest món horrorós. La gent i jo hem tingut els nostres problemes, però ara ens trobem bé l'un al costat de l'altre. I els nois, de moment, no tenen cap problema. Nick sembla que ja ha deixat les drogues i Ted va a classe per deixar de caquejar. Estic pensant de presentar-me pel Senat la propera tardor si el senador O'Hara es retira. Què en penses? De debò que m'agradaria saber la teva opinió. Si decideixes contestar-me, em pots escriure a l'adreça de l'oficina. La gent tendeix una mica el melodrama, particularment després d'haver llegit la teva darrera nota. El Senat i tot. M'ho hauria d'haver imaginat. Fes-ho, si és el que vols. Donaràs una imatge de rectitud i de serietat en aquest país tocat del bolet. O potser sóc jo, la que darrerament està tocada del bolet. L'honorable Lat Tercer, o sigui jo, desitja donar-li les gràcies per la seva generosa contribució per la campanya a senador. Has enviat massa, Melissa. No tenies per què fer-ho. Records des de Silver Hill. Lleugera regressió en l'alcohol. Diuen que és genètic. Déu sap que al cap i a la fi tant la mare com el pare pateixen del mateix. De tota manera, estic fent esforços per sortir-me. Darwin s'ha tornat una merda total pel que fa a les nenes. Ha aconseguit que em prohibeixin veure-les. Quan siguis a Washington, vull que facis una llei especial per a exmarits venjatius, perquè siguin castigats per sempre més. Amén. Bones festes del senador Andrew Lat i família! Bones festes, bones festes! És tot el que em pots dir després de 40 anys! Et vaig avisar, Andy. No ho tornis a fer. O et juro que aniré. I mostraré el cul a tot el Senat. Perdona, ha estat cosa del despatx. Com et trobes, vella amiga? Com va tot? Visc a Nova York, sola. Per variar. La gran pregunta és... qui sóc ara? Això és el més dur. He pensat sobre l'estrany món on vam créixer. Com va poder ser capaç de produir dues persones com tu i com jo? Un fervent servent del poble i una borratxa cínica i la seva bandarra. El millor i el pitjor. Això és el que som. No siguis tan dura amb tu mateixa. Torna a pintar. Ho provaré. Feliç en nou i molt d'amor. Molt d'amor? Molt d'amor? Déu meu, Andy, que excitant! Recordes què volia dir això en els nostres temps d'estudiants? Si només posaves amor,
significava que tan sols te'n volies anar al llit amb algú. S'hi posaves amb tot l'amor. Volia dir que ho deies de per vida. Però si posaves molt d'amor, volia dir-ho tot. Te'n recordes? Bon Nadal i amor de tota la família. Et vaig veure el programa de televisió 60 minuts. Tenies un aspecte fabulós. I va ser un fantàstic recordatori al Senat sobre les nostres responsabilitats a Sud-amèrica. Però no treguis l'ull de la pilota. Gràcies per la teva targeta. Quina pilota? La pilota és que els diners no ho resolen tot. Ajuden. Però no tant com la gent pensa. Ja saps que d'això en sé força. Això és la pilota. Hola, Melissa, què fas? Com et va tot? Estic provant de treballar amb argila. Recordes aquella mena d'argila que fèiem servir a la classe d'art 4? En dèiem plastilina. Doncs provo de treballar amb això. Provo de retrobar aquells vells sentiments que tenia a la llar on vaig néixer. He de trobar sentiments, qualsevol sentiment, perquè em sento morta. Vine i ajuda'm a trobar-los. Tinc un estudi al Soho i podríem... Bé, podríem, si més no, anar a sopar i parlar dels vells temps. Oi que ho podríem fer, se n'ha adolat? Saps que la mare, als seus 82 anys, s'ha tornat a casar? Oh, i amb el germà del meu pare, o sigui, amb el meu tiet. De manera que ara torno a ser la senyoreta Gatner, igual que quan era petita. El cercle sembla que s'està tancant. Una nota ràpida que mida a l'aeroport. Quan m'escriguis, posa el sobre a l'atenció de la senyora Walpole. És la meva secretària privada. Ja l'he avisada i em passarà totes les teves cartes directament. Si no, sembla que les llegeix tot el despatx. Ara t'he de deixar. Inauguro una exposició el 28 de gener i restarà oberta fins al 25 de febrer. Vindràs? M'agradaria que veiessis el que faig. No podré anar-hi. Seré fora pràcticament tot el febrer en una visita oficial a Filipines i després he promès que duria els nens una setmana a esquiar. Bona sort! Com va anar l'exposició? Com és que no m'escrius? Parla'm de l'exposició. Vull saber coses de tu, si us plau. L'exposició va ser un desastre. La gent la va detestar, els crítics la van detestar, jo la vaig detestar. Era una merda nostàlgica, és impossible que torni al passat. Ara em dedico a fer fotografies. Realisme, aquest és el meu bagatge. El present angoixant, mirar el món modern directament a la cara sense pestanejar. Andy, et podria veure? Tu ets tot el que em queda. Seré a Nova York la propera setmana. El dimarts 19 he de fer un discurs en un sopar benèfic. Podria passar per casa teva després. No em mouré de casa en tota la nit. Roses vermelles! Aquesta vegada sé el que signifiquen! Tot el que sé és que després de l'última nit vull tornar a veure't. No tens pròximament un altre acte benèfic? Em sap molt de greu haver trigat tant a contestar. He estat al nord de l'estat tractant de solucionar uns problemes. Després 3 dies a Zurich per un congrés d'economia. I després un cap de setmana amb la gent per millorar les nostres relacions. Nena, he de demanar-te que no em truquis a l'oficina. Totes les trucades s'han d'enregistrar
i la majoria són inspeccionades pels becaris, els que els agradaria anunciar que el senador Lat té un embolic. En resum, que el telèfon no és segur. Finalment, les cartes guanyen el telèfon. M'agrada tornar a escriure't. Escriure't a mà. Sé que mai no t'ha agradat escriure cartes, però ara ho hauràs de fer. Parlem de negocis. Tinc planejat anar a Nova York el proper dimecres. Et trucaré des de l'aeroport. Amor meu, m'encanta veure't. Torna altre cop. M'hi passaré una setmana des del proper. Havia somiat mai que funcionaríem tan bé en el sexe? Dos adults com Déu mana fent-ho, com si fos el primer dia de les rebaixes. M'imagino fent-ho d'aquí a 50 anys. Per què no sent? Oh, Déu meu, torna aviat, molt aviat. Ja faig plans. He d'anar a veure les nenes a San Francisco. No ens podríem trobar a qualsevol lloc pel camí? Veig molt difícil que ens puguem trobar en públic. En algun parador al camp, en algun deliciós i tronat motel. No veig com. Està amb tu més que unes hores. El preu que hauríem de pagar. No em puc treure del cap com podríem. No estic segur de poder canviar la meva vida tan radicalment. Altres polítics s'han divorciat. Rockefeller, Reagan... La gent, els nens, el meu electorat en particular... T'has convertit en el centre de la meva vida. Si em deixessis, no crec que pogués. A causa de les properes eleccions, no veig com nosaltres podríem... Estimat Andy, m'ha trucat un periodista. Què he de fer? Res. Suposo que ja ho saps. Però els diaris parlen de nosaltres. I la mare va sentir un programa de ràdio on van dir els nostres noms. Què hauria de fer? Fugir, què? Res. Van trucar a Darwin i van aconseguir que parlés. El molt fill de puta els va dir que feia anys que això durava. Tant de bo fos veritat. No fan més que trucar-me. Què he de dir? Digue'ls que som vells amics. Amics. M'agrada. D'acord. M'agrada molt. Oh, em començo a preocupar. Llavors no diguis res. Penja, ja se'n cansaran. Ens podríem tornar a veure? Per ara millor que no. Vull dir, després de les eleccions... Serà millor que ho deixem córrer de moment. T'enyoro moltíssim. Deixa-ho córrer. Et necessito, Andy. Ets la meva àncora. Sense tu no estic segura que pugui... Espera. Espera. On eres? T'he esperat 3 hores i ni tan sols m'has trucat. Sisplau, no em truquis. Ja fa més d'un mes que no ens veiem. Les properes eleccions. Segurament et podries escapar una estona. Si vull tornar a ser elegit. Et necessito. Necessito estar amb tu. No sé si puc. Les eleccions. Les eleccions. Les eleccions. Ja fa 6 setmanes que no sé res de tu. Què em vols insinuar? Es tracta d'això, oi? Felicitats per una victòria electoral tan abassegadora. T'estima, Melissa. Ens podríem veure a casa teva el proper diumenge al vespre? Oh, gràcies a Déu! Vull dir que hem de parlar, Melissa. Parlar? Em fa por parlar. De fet, em fa pànic. Estimadíssima Melissa, com estàs? El darrer diumenge va ser molt dur. Però sé que no m'equivoco. Hem d'anar cap a una banda o una altra. I l'altra no du enlloc. Sé que puc semblar un cabró de merda. Però tinc una responsabilitat cap a la gent, cap als nois, i ara, després de les eleccions, cap a l'electorat, que m'ha tingut prou fe i respecte com per votar-me, malgrat tot el mullader que han fet els periodistes. De tota manera, la nostra història no hauria funcionat gaire temps més. Som massa grans. Ens han passat massa coses en la vida. Si ens caséssim, no duraríem ni una setmana. Però podem continuar escrivint-nos cartes, estimada. Sempre podem fer-ho, això. Les cartes encara són el nostre lligam i la nostra salvació. I no hi ha cap raó per la qual no puguem continuar relacionant-nos d'aquesta manera bella i meravellosa. Compto amb les teves cartes. Sempre ho he fet.
i espero que tu comptis amb les meves. On ets? Fins i tot he fet ús del telèfon, però sempre tens posada la maleïda màquina. Si us plau, necessito saber de tu. El senador Andrew Ladd III i família us envien les més caloroses felicitacions per aquestes festes i us desitgen el millor per l'any que comença. Andy Ladd, aquest ets tu. Prim, ben mudat i en forma els teus 55 anys. Ets tu? Aquest que s'amaga darrere aquesta dona encantadora amb els talons juntets i amb les mans discretament deixades damunt el perrús. I aquests deuen ser els teus fills i hereus, oi que sí? Mare meva! Aquest que és als braços de no sé qui deu ser un net, oi? Déu meu, Andy! Sembleu la sagrada família! Bones festes, bones vacances i bon Nadal, senador Ladd. Els que van a morir et saluden. Acabo de tornar a llegir la teva nota. Què vol dir això dels que van a morir? Què és aquesta història? Ens podríem tornar a veure? Voldria tornar-te a veure, si us plau. Estimada Melissa, la teva mare m'ha escrit dient-me que has tornat a recaure. El proper dijous et vindré a veure. No. Sisplau, no. Sisplau, no vinguis. Me n'he de sortir sol. Estic grassa, estic lletja. Porto uns cabells horribles. Estic tancada tota la setmana en aquesta divertida granja i els dissabtes em ve a buscar la mare si em trobo bé. Em donen tot tipus de drogues noves i la meitat del temps no sé ni on sóc. Fins i tot no puc pintar sense emmerdar-ho tot. Les meves filles no volen ni parlar-me per telèfon, diuen que els he fet massa mal. Andy, em trobo en un embolic total i horrorós. No vull viure més, ho diu. De vegades penso que si tu i jo, si tan sols haguéssim... Deixem-ho, Jorge. Arribo dissabte al matí. Ens trobarem a casa de la teva mare. No, no vull veure'm. No hi aniré. Seré morta, Andy. T'ho juro. Seré morta. Estimada senyora Gardner, em sembla que la primera carta que li vaig escriure va ser per acceptar la seva invitació a una festa d'aniversari de la Melissa. Ara li torno a escriure a causa de la seva mort. Vull dir-li unes coses per escrit que no vaig poder dir al seu funeral. Com deu saber, la Melissa i jo ens hem mantingut en contacte durant gairebé tota la vida, principalment a través de cartes. Fins i tot ara que li escric a vostè, em sembla que també li escric a ella. Ai, Andy, et trobes en el teu element, eh? Ella i jo hem tingut una relació molt complicada durant tota la vida. Vam anar en direccions molt diferents. Però durant aquests anys em sembla que vam aconseguir donar-nos coses l'un a l'altre. Melissa expressava tots els sentiments perillosos i rebels que jo mai no he estat capaç d'admetre. Ara m'ho diu. I m'agradaria pensar que
Jo li vaig donar una mica de seny. Seny? Oh. Em dono per vençuda. Ves dient, ves. Andy igual a seny. La majoria de coses que he fet en la vida les he fet pensant en ella. I si deia o feia una cosa errònia, gairebé sentia com em renyava per darrere l'espatlla. No sé pas com podré continuar sense ella. Sobreviuràs, Andy. Tinc una vida meravellosa. Uns fills molt macos i una posició de la qual em sento orgullós. Però la sobtada mort de la Melissa ha deixat un buit enorme en la meva vida. Va, Andy. El pensament que mai més no podré tornar a escriure-li. Connectar amb ella, rebre cap senyal, m'omple d'una buidor molt difícil d'explicar. Ah, Andy, ja n'hi ha prou! No crec que hi hagi en tot el món gaires homes que hagin gaudit d'una amistat així amb una dona com ella. Però era més que amistat, també. Ara sé que l'estimava. La vaig estimar des del dia que la vaig conèixer, quan va arribar segona amb aquell aspecte de ser una princesa perduda del país màgic d'Oz. Andy, si us plau, que no ho puc suportar més. No crec que hagi estimat mai ningú de la manera que la vaig estimar a ella. I sé que no ho podré fer-ho mai més. Va ser el cor de la meva vida i ja l'enyoro desesperadament. Tan sols volia dir-li això a vostè i a ella. Atentament, Andy Ladd. Gràcies, Andy. Responsabilitat i aplaudiments amb l'amic Manel Ruiz, que ara s'ha amagat. Ara s'ha amagat. Que ens ha portat l'experiència de més de mitja vida treballant als millors teatres del país i que m'ha ajudat amb tot en aquest muntatge. El disseny dels llums, vestuari, atrezzo, músiques i fins i tot direcció d'actors. Sí. Llavors, benvingut
a la família del Sants Teatre del Centre. Gràcies. I que sigui per molts anys. Moltes gràcies.